Amb Zotero VIP pots crear una bibliografia sense necessitat de tenir instal·lat Zotero al teu ordinador. Per fer servir aquesta eina, només cal tenir accés a internet i obrir la pàgina zvip.org al teu navegador. Com funciona? Veuràs que des de la barra Site pots introduir les referències a partir de la URL, l'ICBN, DOI, PMIT, Archive ID o títol. També et permet entrar les teves referències manualment. En aquest cas, pots seleccionar el tipus de document i omplir els camps amb la informació necessària. A continuació, entrarem una referència a partir del DOI. Com pots veure, Zotero VIP et genera automàticament la referència bibliogràfica i pots tancar-la, eliminar-la o bé editar-la. A més, tens l'opció d'escollir en quin estil de citació vols que et presenti la informació. Des del desplegable pots triar entre els més de 10.000 estils del repositori de Zotero. Per últim, si vols exportar les referències, Zotero VIP t'ofereix diferents possibilitats. Et permet copiar el portapapers, descarregar les referències en format enriquit RIS o VIPtext, copiar l'HTML o bé guardar-les a Zotero. Al final de la pàgina trobaràs Link to this version. Des d'aquí obtindràs un enllaç a la bibliografia que has creat i podràs compartir-la amb d'altres usuaris. Però et volem fer un advertiment. Has de tenir en compte que Zotero VIP emmagatzema la bibliografia al navegador que estàs utilitzant. De manera que si per algun motiu s'esborrés la memòria caché, s'eliminaria també la bibliografia generada.